Són més segurs els ordinadors o els telèfons mòbils? Jo diria que en aquests moments són més segurs els ordinadors, perquè ja està molt assumit per tothom que tinguin sistemes de detecció d'intrusions. Els sistemes operatius ja ho incorporen d'una manera per defecte i incorporen alguns mecanismes. En canvi, encara hi ha molts telèfons mòbils que no tenen aquests sistemes de protecció i que requereixen de l'usuari un esforç relativament important que per la majoria dels usuaris no és possible. Actualment el mercat mòbil està dividit en dos grans actors, Android i iOS. N'hi ha algun que sigui més segur que l'altre? Bueno, normalment es diu que Android és més perillós que iOS. I la veritat és que com el 90% dels atacs que es produeixen amb telèfons mòbils són per sistema operatiu d'Android. Però també és veritat que tenen també molta més base i per tant la proporció no és tanta. Però jo diria que sí, efectivament iOS és més segur que Android, sobretot perquè les aplicacions que podem descarregar-nos una aplicació d'iOS, Apple les ha verificat amb molta més cura que les que es poden descarregar des del Play Store. I per tant, doncs, bueno, el que Play Store es verifica en unes hores, ells triguen diversos dies en verificar-ho i per tant dona més garantia. Per tant, hem d'entendre que per més que avanci la tecnologia, mai no tindrem un dispositiu absolutament segur? No. Jo crec que no tindrem un dispositiu absolutament segur, no. Però veig que, no sé, interpreto que el seu somriure s'ho pren amb esportivitat o amb resignació. Sí, efectivament. Efectivament, ho hem de prendre amb resignació. Podem no utilitzar-los i llavors no ens invairan, però clar, per altra banda, si no utilitzem el WhatsApp o el correu electrònic o la web, estarem aïllats del món, no? Estarem vivint pues, en un món de 25 o 30 anys enrere, no?